El castell de Rocabertí està situat en un turó rocós al nord-est de la població de la Jonquera, entre boscos d'alzines i afloracions granítiques. Juntament amb altres castells d'origen visigòtic i medieval, com el castell de Cabrera, vigilava els passos del Portús i Panissars al bell mig de les Alberes durant l'edat mitjana. El castell es documenta des del segle X, però amb tota seguretat ja existia anteriorment. Des del segle X fins al segle XIII va servir com a fortalesa en diversos conflictes, que enfrontaren el comte d'Empúries i el de Barcelona, aliat sempre amb els vescomtes de Rocabertí. Però potser el conflicte més destacat fou la croada contra Pere el Gran, moment en el qual el castell fou assetjat i pres per l'exèrcit francès. D'aquesta època són moltes de les pedres que es troben a l'accés del castell i que es van fer servir com a projectils. Malgrat el declivi de la fortalesa, encara servia el 1462, quan fou fortificat per fer front, sense èxit, a un nou exèrcit francès que va envair Catalunya. Aquest cop, l'exèrcit francès anava cap a Girona en defensa de la reina Joana Enríquez i l'infant Ferran. Posteriorment, ni el trasllat de la frontera pel Tractat dels Pirineus va fer que el castell tingués algun tipus de protagonisme durant l'edat moderna. Aquesta segurament era l'entrada principal del castell de Rocabertí. Com podeu veure, està format per un arc amb pedres també ben treballades d'origen granític. Les restes actuals permeten veure una mostra clara d'un castell medieval, de petites dimensions i adaptat al terreny. Les estances eren petites i avui dia només en podem veure les primeres fileres de pedra i en alguns casos només els fonaments. Dels elements millor conservats destaca la torre triangular i la cisterna. Tot i l'estat ruïnós que presenta el castell, val la pena fer-hi una visita i comprovar, com encara ara, domina la vall del Llobregat, pas entre l'Empordà i el Rosselló. Les restes de la petita església de Sant Romà del castell de Rocabertí. Com podeu veure, només es conserva a la roca i una petita filera de pedres ben escairades d'origen granític.